Posarem la cançó d'aquesta que us agrada de la mosca, la de llum, però si hem de moure'ns, si jo estic asseguda aquí, vale? Movem el lloc. Aquí. Val? Después Sí? Ho podem fer, això? Val? Sí. Ah, no, no, no és aquell. Atenció, senyores i senyors, perquè aquí tenim un dels animals més molestos de la temporada d'estiu, lluitant per la primera posició de la reina de les migdiades, la més pesada, la més enganxifosa, la mosca! Una mosca volava per la llum i la llum es va apagar i la pobra mosca es va quedar a les mosques i la pobra mosca no va poder volar. Molt bé, i gràcies als senyors de les companyies elèctriques ja tenim la mosca mitja estabornida, però encara haurem de fer la manejar una mica més. Així que ara és el moment de cantar la cançó amb les lletres vocals. Començarem amb la A i després passarem a la E. Esteu preparats? Som-hi! La mosca volava per la llum, a la llum es va apagar, a la pobra mosca es va quedar a les mosques, a la pobra mosca no va poder volar. Ele més que ele més pegué, ele bebe més que es vegue de les pesques, ele bebe més que bebe. Fantàstic, fantàstic, perquè ja tenim la mosca ben adormida i no ens molesta més, però senyores i senyors, no podem deixar la feina a mitges. Encara tenim 3 vocals per repassar. La I, la O i la U. I la Glòria. Som-hi! Molt bé, sembla que ara s'ha posat de moda això dels idiomes i nosaltres no en tenim prou ni amb l'anglès, ni amb el francès, ni amb l'alemany. Hem decidit inventar-nos un nou idioma barrejant totes les vocals com si fossin per naixement. No us cal veure res! I la pobra mosca no va poder volar. Sofia, demanar-nos el premi. Si m'ensenyeu. Una més perquè m'ha vingut al cap una versió molt divertida. Anem a recuperar els còmics que tant ens agraden. Anem a fer la cançó amb onomatopeies canviant les paraules per expressions que no tenen ni solta ni volta. Preparats? Som-hi! Volava per la clinca i la clinca es va i la pobra es va quedar i la pobra no va poder volar. Volava per la clinca i la clinca es va i la pobra es va quedar i la pobra no va poder volar. Carlos, qui segueix la melodia? Mira, aquí davant, la primera. Seràs el dilluns. Hola, senyora dilluns. Molt de gust. Senyora dilluns. Senyor dimarts. Ei, bon dia, senyor dimarts. Hola, senyor dimarts. Posis al darrere. Aviam el dimecres.
Sara! Hola, senyora Dimecres. Avui et veig una mica de pluja, Et veig plujós avui. Així. Aviam el dijous gras, un dijous gras. Vine cap aquí, dijous gras. Hola, encantada. Un gust, conèixer, senyora dijous. Un divendres, quasi dels millors dies de la setmana. Vols veure? Tenim una senyora divendres, últim dia de la setmana del col·le. Un dissabte per celebrar aniversari. Quina és? Hola, senyora dissabte. I un diumenge, una torera. Mira, heu d'escoltar la cançó i quan diguin el vostre nom ja no et dius Lucía, et dius dilluns. Ja no et dius Ethan, et dius dimarts. Quan diguin el vostre nom us heu d'ajupir. Vale, Vega? La Vega és el divendres. Aviam, si ho fan bé, després ho fem nosaltres. Aviam. Dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte, diumenge, set són. Dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte, diumenge, set són. Set són els dies de la setmana. Si vaig a escola i dos a casa, tots set comencen quan jo dic dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte, diumenge, set són. Dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte, diumenge, set són. Molt bé, ens centrem que escollo 7 persones diferents. Aviam. 7 diferents. Dilluns. Bon dia. Tingui vostè bon matí. M'han escoltat molt bé, Dilluns. Dimarts. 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 Bon dia, dimarts. Dimecres. El tercer dia de la setmana, dimecres. Dijous. Divendres. Oh, no, aquí no, Dissabte. Ens falta diumenge, Marc. Aviam. Setmana. Dies de la setmana. Bon dia, dilluns. Bon dia, dimarts. Bon dia, divendres. No, dimecres. Bon dia, dijous. Bon dia, divendres. Bon dia, dissabte, que és festa. Bon dia, dijous. Diumenge. Preparats? Heroi? Atenció! Una, Sara. Dues. Espera, no. Dilluns,
Mira, Hugo, bon dia. Senyor Dimarts, bon dia. No, no ens cridem, no, perquè llavors no sentim. Hola, divendres. Algú que ho hagi fet molt bé, que vulgui ser un dijous? Mira, sí, però repetim. Divendres, Lucía, hola, bon dia. Dissabte i diumenge. Preparats? Ens posem de peus? Preparats? Hem de baixar quan digui el nostre nom. Posició de dia de la setmana. La Ciara no li toca, el Daniel no li toca. Toma el dinero de patatas y damos. Posició dia de la setmana.